Músics a tocar en directe a la ràdio. Tú bien que te remeneas, yo me quedo, me va a pegar per castellà, ahora. Encima de ti me subo, tú bien que te remeneas, yo me quedo con el gusto y tú con la leche te quedas. ¿Qué és? La figuera, com ara pujada. Un gegant de les collons penjant, què és? La palmera. Jo tinc un amor petita, meua i meua només. Per a fer un modest, senzill, no serà l'únic, homenatge al tall. Vesprada només n'hi ha que dir gràcies. I quan a un li fan un regal de tant i tant de temps, assumirem la veu del nostre poble. Gràcies pel vostre compromís. La Sant Magrell, dia de Sant Blai, 3 de febrer del 2013. No som lladres de saquets que ens poseu la cama en casa i des d'allà governeu. Sou partos de vida llarga que mai voleu acabar I el nostre sembrar